Bon dia, sóc la Sònia Pujals i a continuació faré un breu resum del meu treball final de grau al comerç atlàntic espanyol durant la colonització de Venezuela a les Petites Antilles, arquimetria ceràmica de materials que usa. Bé, aquest treball s'engloba dins del projecte Tecnolònia i bàsicament ha consistit en l'estudi arquimètric d'unes ceràmiques de transport de l'illa de Cayosal en el Carib veneçolà. Pel que fa a l'hipòtesi prèvia, partíem de les fonts documentals de l'Arxivo General de les Índies i del registre arqueològic, i tot semblava indicar una provinença de Sevilla. Bé, en haver efectuat l'observació macroscòpica i la fluorescència de raigs X, s'ha arribat a la següent hipòtesi resultant. En primer lloc, la majoria dels contenidors de transport provenen de Puerto de Palos. Per tant, aquests resultats situen aquest port dins del monopoli comercial transatlàntic i alhora caldria reconsiderar les atribucions cronològiques dels ports d'aquest moment. En segon lloc, només una de les mostres compleix la hipòtesi prèviament plantejada i provindria de Sevilla. En tercer lloc, i molt interessant, una de les mostres té una provenència diferenciada. Així doncs, ens trobem en un context amb unes ceràmiques d'una provenència molt diversa i alhora això el que ocasiona és que s'obren noves vies d'investigació pel que fa al comerç entre l'imperi espanyol i aquesta àrea del Carib veneçolà. Bé, el meu treball de final de grau d'Història de l'Art es titula Tan vell com se puga fer, l'activitat constructiva i urbanística del Consell de Barcelona als segles XIV i XV, i ha estat dirigit per en Jacobo Vidal. I de fet és un intent d'analitzar des de la història de l'art, però també tenint en compte altres ciències auxiliars, podríem dir, com a partir dels mitjans del segle XIV el Consell de Barcelona, institució municipal, va endegar una potent activitat constructiva i urbanística a la ciutat amb el propòsit d'ordenar l'espai urbà i de proporcionar infraestructures i serveis als ciutadans. És en aquest context de trastorn social del segle XIV, protagonitzat per pestes i crisis de subsistència i també per un canvi polític, ateses les limitacions dels representants del rei per governar la població, gràcies a l'emissió de deute públic, quan el Consell assoleix la importància necessària per aquesta activitat, que esdevé un important vehicle de legitimació de la institució i de propaganda, al mateix temps que contribueix sensiblement a la generació de consciència urbana i a la generació de bellesa urbana, un objectiu deliberadament estètic i que per això pensem que és perfectament abordable des de la història de l'art. Hola a tothom, sóc el Carles Soler, alumne ja graduat de la carrera d'Història. En primer lloc, voldria agrair al jurat pel premi atorgat, així com també voldria agrair al tutor que vaig tenir, el Pau Castell, per tot el suport i tota l'ajuda que em va donar. Pel que fa al treball en qüestió, porta per nom el conflicte de Mergeribert, anàlisi historiogràfica i territorial, i va consistir en un estudi sobre l'enfrontament que dit personatge Mergeribert va dur a terme contra Ramon Berenguer I, en el marc del procés de feudalització del comtat de Barcelona. No només vaig analitzar els fets històrics i la seva rellevància, sinó que també vaig optar per l'elecció d'una altra perspectiva del conflicte a partir de factors geogràfics i territorials, fet que es va plasmar amb la realització d'un treball de mapes històrics. Moltes gràcies. Bona tarda, el meu nom és Pere de Sabala i estic aquí perquè el meu treball de final de màster ha estat galardonat amb el primer premi de la categoria de treball de final de màster de la desena edició dels Premis Temps, Espai i Forma. Estic aquí també per fer un breu resum d'aquest treball, però tenint en compte que tinc poc menys 60 segons i que el treball són unes 120 pàgines, voldria més que res centrar-me en ressaltar una de les qualitats principals d'aquest treball i una de les raons per les quals considero que ha estat tan ben rebut. I és que a l'hora de plantejar-se em vaig ubicar en una temàtica com era l'anticlericalisme que es trobava en un consens historiogràfic. I més que adaptar-me a aquest consens, allò que vaig voler fer va ser qüestionar-lo, va ser portar-lo al debat. Per què considero que és tan rellevant aquesta qualitat? No tant pel coneixement que pugui aportar l'anticlericalisme, que espero que sigui també rellevant, sinó perquè demostra que les generacions historiadores que estem pujant tenim les nostres maneres de fer història, tenim les nostres perspectives, les nostres maneres de pensar, i això es trasllada en la història. I, en conseqüència, demostra que allò que afirmava Francis Fukuyama a inicis dels 90 és mentida i que la història encara està molt viva, que encara queda molt per fer, que el nostre camp no està més que començant. Hola, sóc la Tura i en primer lloc volia agrair a la Facultat de Geografia i Història i als Serveis Lingüístics haver-me atorgat aquest segon premi en els Premis Temps, Espai i Forma amb el meu treball final de màster. Aprofito també per agrair a la doctora Cristina Borderies, que és qui m'ha tutoritzat i qui m'ha guiat durant la realització d'aquest treball. M'han demanat una mica que parli sobre el meu treball. Es titula Anar a servir, una aproximació al servei domèstic i al treball de les minyones a partir de fonts demogràfiques.
És un treball que s'inserta en la història social, la història del treball i la història feminista i que intenta recuperar una mica la història de totes aquelles dones que van deixar casa seva i van anar a servir a altres llars. En el treball estudio quatre aspectes, intento veure en quins espais hi ha una major demanda de servei domèstic, intento veure com es feminitza aquest sector laboral al llarg del segle XIX i principis del segle XX, fins que acaba sent conformat majoritàriament per dones. Intento desxifrar també el perfil de les criades i veiem que són dones molt joves, solteres, que venen d'entorns humils i que, a més, desenvolupen trajectòries migratòries per anar a servir. I, per últim, també em fixo en les famílies que contracten el servei domèstic al llarg de tota aquesta etapa. I ja per acabar, agrair també al Màster d'Història Contemporània i Món Actual i al grup de recerca Treball, Institucions i Gènere, que m'han donat també el coneixement per poder desenvolupar aquest treball.